Hola de nou, benvinguts al setè programa de Festa en Festa. Ja heu vist l'entrevista que hem fet als capitans Moro i Cristià, que ens han contat un poc com van els preparatius per als dies grans de festa. També vaig a recordar-vos que el dijous podreu veure també una entrevista amb el Sant Jordiet, així en TVA, a partir de les 10 de la nit. I ara tenim amb nosaltres a dos càrrecs també importants de les festes d'Alcoi, que són els alferes, Moro i Cristià, benvinguts al nostre programa. Ignacio Herrero i Javier Ferrandis, benvinguts, com van els preparatius? Bé, preparatius ja pràcticament estan ja acabant-se, ja ho tenim tot. Bueno, diu, parlo per la part meva, però bueno, suposo que... Que tu eres alferes, Moro. Alferes Moro. I ja pràcticament ho tenim tot acabat. Queden quatre detallets que s'acabaran, si no falla res, en aquesta setmana estan acabats. Per part teua, del teu traig i tot això, ja ho tens tot aclarit? Sí, tot. O sigui que tot perfecte, tranquil·litat absoluta. Les favorites, la part meua, i ja està. Dels cavalleros queda un no res, un res, dos bobaetes que esta setmana s'acaba. En el teu cas? Yo me acabo de hacer la prueba ahora mía de mi traje de 15 minutos y todo el mal está completamente acabado. Caballeros, boato, escuadra, todo acabado. O sea que también satisfeta amb la faena que s'ha fet, ¿no? Sí, sí. La verdad que yo lo digo en todos los sitios, creo que este tiempo de crisis es malo, pero para la fiesta, en estas cosas, creo que ha sido beneficioso en el sentido que todo se acaba por bastante antes de lo que antes era habitual, vamos. En el teu cas, Javi, ¿cuánta gent trauràs en els boatos? No sabria dir el número total, parlant de tot el global, de tot això. Comptant els músics i això, no sabria dir-ho, però no sé si estarem sobre 500-600 persones. No sé el número exacte, la veritat és que no ha estat, diguem, supervisant, però no ha estat damunt del tema ni ha controlat el que és el boato. Jo m'he dedicat més a controlar la part meua, el grup meu, i ja està. Entonces, el número exacte, comptant tot el grup de músics i tot, no ho sé, però estarem rondant sobre això. Perquè a tu qui t'acompanyarà? A tu t'acompanya... A veure, les meues favorites són les meues nebodes, Paola i Laura. Després tinc 12 emirs, 12 cavalleros, emirs en el bando moro, que es composa dos germans meus, Jorge i Jaime, i el resto són amics de la fila i amics que no són de la fila que completen. A part dels 12 emirs, n'hi ha 3 xavals adolescents, un és el meu nebot Jordi, i dos xavals fills d'amics meus que eixen de cavallero. La part de les dames són 11 dames, entre elles estan les dues cunyades meues i la meva germana, i el resto dones de mirs, i 3 xiquetes, una neboda meua de 3 anys i mig, filla de Jaime, Jaime Paqui, i 2 xiquetes, bueno, nebodes de la meva cunyà, bueno, també ixen. Aquest és el grup. O sigui, que rodejat de família i amics, que també és l'important en les festes, no? A excepció de ma mare, ixim tots. Ma mare, per si ho veiguera, Maria Luisa, Maria Luisa Albors, que és, bueno, filla... Queda saludada des d'ací, també. És l'única que no és. Ixim tots els germans i cunyats i nebots, ixim tots... Bueno, però ella ho veurà i estarà contenta, també, de veure-vos a tots junts. Ella crec que és la de les més contentes que està. Ella està molt orgullosa i molt contenta, sí. En el teu cas, Ignacio, qui t'acompanya? Jo salgo en la carroza con mi mujer, con mi mujer Elena y con mi hijo Ignacio. Y sigo els tres junts, no? Los tres juntos, sí. Y luego los caballeros son mis amigos de toda la vida, en los cuales me acompañará también mi hermano gemelo, que sale de caballero. Esperem que no vos confonguen ese día, porque si no... Esperemos que no. Y bueno, luego el resto de la familia mía pues sale en el boato, introducida en el boato. O sea, que prácticamente estaremos todos. Ya te digo, pues acompañado por la fila y por el boato y por todo el trabajo que ha hecho la fila, que ha sido espléndido. ¿Us heu sentit recolzats per les vostres filades? Sí. En el meu cas, l'apoyo total de la fila Domingo Míquez és total, però des del primer moment, quan em van nombrar, i ara l'apoyo és igual, no es podem anar més a apoyo de la fila. En el teu cas, també? Yo lo hice en el sentido de que fuera el alférez de la fila de los gatos y quería que me acompañara toda la fila, y sí que he notado mucho el apoyo y el cariño de todos los miembros de la fila y el trabajo de la junta directiva, que ha sido muy grande. Com va ser el presentar-vos, el donar el pas per a ser alférez de cada una de les vostres filades? És que en el meu cas és un poquet diferent. A mi em van nombrar fa 16 mesos.
O sea, yo no tenía ningún pensamiento de hacer càrrec. En Alferes, bueno, ya no de capital, no de hacer càrrec. Y la fila, claro, venía el Alferes 2015 y ni había que nombrar un Alferes. Y es van fer durant el 2013, es van fer dos reunions, dos juntes, ordinària i extraordinària, en què es va posar en l'ordre del dia el nombramiento d'Alferes. Es va preguntar a la fila i no va contestar ningú. Una es va ser a final del 2012, en la junta de maio del 2013 es va preguntar, no va eixir ningú, i la junta directiva va dir, bueno, evidentment, així tenim que treure un Alferes, nosaltres anem a manejar-se i anem a buscar algú. Anem a posar una fecha que serà novembre 2013 i ahir, en eixa junta extraordinària, portarem un Alferes. I, doncs, vale, ahir es va quedar la cosa. Jo no tinc ningú pensament i la setmana d'antes de la fecha de novembre va vindre el primer tro i un companyer de junta i li va dir, i em va dir, escolta, no tenim ningú per fer Alferes, vols fer-lo? Jo em vaig quedar així i dic, no hi ha ningú en tot això. Diu, han fet contacte, han parlat, ha hagut algú que en un moment donat s'ha interessat, però per lo que siga no ha volgut tirar avant, diu, i ara no tenim ningú. No? I dic, home, deixa que m'ho pense, que això no és... Pues, pensa teu, això divendres, dilluns el primer tro. Què fa? I jo dic, home, bueno, anem a fer una cosa. Li vaig dir, anem a fer una reunió, la junta directiva i els consellers de la fila, i vaig a plantejar un poquet que això no és fàcil treure-ho així. Diu, no et preocupes, vam fer aquesta reunió, i bueno, no va haver més misteri, no vaig dir que jo podia tirar avant, però a mi em fa falta l'apoyo de la fila. I vaig dir, si el divendres, quan em presenteu, isquera una altra persona dient que en aquestes condicions o d'aquesta manera voldria fer-ho, jo no vaig a competir, jo em retire i la persona que isca que ho faci. Va arribar el divendres, em van presentar, vaig parlar, vaig explicar més o menys això, no em van deixar acabar, visca l'Alferes i així estic. També motiu, no? Que tota la fila sí, estiguera amb tu. Sí, tota la fila ho va acceptar i tota la fila darrere de mi. Això és molt, molt emotiu i molt bonic, o sigui. Per la teua banda? En mi cas havia que votar al capitán, jo me presenté a capitán, i la setmana d'abans pues, hi havia tres persones, de les quals pues, jo estuve en conversacions con una persona més veterana, y conversaciones toda la semana, pues déjame a mí, déjame tú a mí, y nada, pues yo decidí pues bajar el día antes a la junta directiva y decir que lo que quisiera la junta directiva era yo y era la determinación que iba a tener. La junta directiva me aconsejó que si quería tener el apoyo de la fila, pues sería muy bonito que renunciara y que me presentara al FERE. El sábado fue la junta, la gente con votos delegados en el bolsillo, todos pensábamos que íbamos a votar, y antes de la votación me levanté y me dije que iba a ser yo el Alférez y que el capitán iba a ser él. La fila se levantó, aplaudió i així fou tot. La veritat que també molt emotiu. També molt bonic, no?, per la teua banda. Quin serà el moment més màgic i emotiu, penseu, del vostre càrrec? Jo, en el meu cas, a mi com m'agrada tots els actes de la festa... Eres un fester tradicional. Entonces, no tinc una preferència. Cada acte té la seva endosincràcia, té la seva part bonica, la seva part potser no tan bonica, depèn de gustos, però a mi, com m'agraden tots els actes, jo el que vull és disfrutar cada un dels actes que arriben i saborejar aquest acte. I quan passa aquest acte vindrà el següent. No espere ningú acte en concret, sinó conforme vagin arribant aniré disfrutant-ho. I ja està. Vamos, todo el mundo pues, hemos visto a Alférez y a Capitanes pues, en las procesiones, en el alardo, pero yo creo que el momento de salir del colegio, de subir a la carroza, pues tiene que ser el momento más emotivo, lo más desconocido y aparte pues, es el primer momento de la fiesta y creo que es el momento que para mí va a ser más emotivo. Si parlem de dissenyadors dels vostres boatos i dels vostres trajes, en el teu cas? La part meua d'Alférez favorites, emirs i dames, ha sigut un disseny i després confecció de Julio Ibáñez. Julio Ibáñez és taller del Conqueridor, és amic meu, i és ell de Caballero i la seva dona de dama, i aquesta part ho ha fet ell, disseny i confecció. I el boato l'ha dissenyat Roberto Pérez i l'ha confeccionat ell. Ha dissenyat el boato, fa la confecció dels trajes de boato i dels trajes dels ballets. A mí me lo hace todo Juan Climent, de diseñador, y lo hace toda la fila, boatos, caballeros, escuadra, todo, lo hace todo, y me lo va a confeccionar el Molinar. Creo que ha sido un acierto que un solo diseñador lo hiciera todo, porque la verdad que lo ha clavado y el Molinar la verdad que ha trabajado muy, muy bien. También la identidad, ¿no? Como, o tendrá sí, claro lo que porque, va a arribar. Bueno, la idea la teníamos clara y también es bueno que la misma persona pues, lo haga todo, porque claro, va todo en conjunto y es la misma idea, y la verdad que lo ha acertado y el Molinar...
lo ha clavado y ya te digo, ahora mismo están todos los trajes entregados ya y estamos a mitad de abril, o sea que perfecto. O sea que fantàstic, sí. Heu treballat prou des dissenyadors o heu deixat un poc que treballar en ells a la seua en quant a idees i... Jo en el meu cas, com tampoc tenia res predefinit, jo diguem que ho ha deixat que treballen ells. En el cas de Julio, ell va fer els bocetos, jo em van pareixer bé, i al començar a confeccionar-ho, ell mateix a lo millor dia, és que això a lo millor li falta, o a lo millor podia posar-ho, jo, doncs posa-ho, o lleva-ho. Entonces, quasi ell, en el seu criteri, ho ha rematat. Ja el dic, perquè no tenia jo una idea concreta de res. Entonces, jo confio en la labor dels professionals. Yo sí que tenía claro que quería bajar con la imagen o representando a Alfonso VI como mozárabe, como rey mozárabe, y a partir de ahí pues se montó todo el boato y se montó todo. Entonces, a partir de ahí se mueve todo y la idea yo creo que se va a plasmar muy bien en la calle, porque la verdad que se ha cuadrado muy bien. Del moment de l'entrada, quin creu que és el moment més bonic? Tu ja ho has dit un poc, és l'eixida de vestir-se, no? Però en el teu cas, per exemple? No ho sé. Sempre n'hi ha trams que per a un fester són més emotius que altres, no? Suposo que sempre s'ha dit l'encanto especial de Sant Nicolauet. En Sant Nicolauet estarà ma mare en un balcó, o sigui, això serà una cosa molt, molt emotiva. I el resto... li dona la mateixa importància a tot, o sigui, inclús fins per acabar, fins al tramo final de País Valencià, que estan les tribunes, doncs també té el seu encant, suposo que diferent al de Sant Nicolauet, però també és una cosa que jo és disfrutar-ho tot, o sigui, no tinc ningú tramo especial, tot avant. Hombre, yo creo que aparte de la subida, pues creo que ya que me han hecho una marcha en honor a mi abuelo, pues en el momento de arranque esa marcha, pues será un momento emotivo. Al igual pues que pasar por el balcón de mi familia que está en San Lorenzo, pues también será pues un momento... Que estarán preparados ahí en 3.000 kilos de confeti. Yo creo que es como todo, que desde que nos nombraron o desde que pusieron la ramada, cada vez que pasamos por San Nicolauet o por San Nicolás, se te pone la piel un poco de gallina ya. Entonces, pues creo que va a ser muy emotivo todo. Com heu viscut els primers actes? La presentació de la revista, el descobriment del cartell, les glòries? Perquè jo sé que a ell no li ha anat molt bé una de les glòries. No, són actes que, bueno, normalment jo no assistís, a voltes algun acte ha anat, alguna cosa, però clar, com en Guany Morator, en la condició de càrrec, anem i tenim puesto preferencial, pavoreu tot, doncs és una cosa molt bonica de veure, molt bonica de viure-ho i estar en primera persona i, a més, mostrar-te on hem anat tant els membres de l'associació com en l'Ajuntament, mostrar-te molt bé en tots els sentits i molt bé, la veritat és que són tots aquests actes, tota pedreta fa marge a l'hora de sumar emocions i a l'hora de sentir-se molt acollit i molt bé. La gloria de mayores era una cosa que no esperaba, pues una cosa que has visto todos los años, pero claro, el tener cargo, el que se te pare delante la música, te toca una marcha, y luego pues el ir a saludar a glorieros, que bueno, pues algunos tienen más afinidad que otros, pero la verdad que con mucho sentimiento, la verdad que la gloria no me esperaba el emocionarme tanto y me emocioné mucho, mucho. Luego la infantil ya fue un poco más... ¿Qué va a pasar en la infantil? Bueno, pues que el sábado que damos los regalos a los glorieros, pues en esto de que sacas una mesa, pues se me cayó pues toda la estructura metálica y bueno, pues tengo un pequeño golpe en el pie, pero se solucionará. Vamos. Y tenim a l'alferes lesionat, o sea que esperem, desde así esperem que se te pase pronto. Sí, sí. En el cas de les marxes, en el teu cas... Quina marxa duràs? Jo baixarem en una marxa mora de composició nova. El compositor és José Muriel. José Muriel és músic de la Societat Musical Nova d'Alcoi i, a part, la seva filla i el seu gendre ixen d'emirs i de dames. I va ser un regal que em van fer els meus emirs en setembre, quan vam presentar l'heràldica de la Filà, em van regalar aquesta marxa. La van regalar, la van tocar, i la marxa es diu Afable, i Afable és l'apodo que tenia el meu abuelo quan va fer d'Alferes dels Miqueros en 1960. És una composició nova i molt bé, i van decidir ja de qui eren nosaltres. O sigui, que és un detall afegit per a que t'emociones un poc més, si cap, no? Sí, sí, és així, el cúmul de sentiments anirà pujant i la marxa també ajudarà, sí. En el cas dels mozárabes, què tindrem? Una marxa que m'ha hecho Paco Valor i que se va nombrar igual que el nombre de mi abuelo, Acracio,
O sea, que es todo un homenaje, sí, a... Sí, aparte Paco Valor también es familia de mi abuelo, o sea, que con más razón. Entonces, pues, yo creo que nos emociona, pues mi familia, pues nos emociona mucho. No sé si voleu afegir alguna cosa més, que la gent disfrute, no?, de tot el que heu preparat. I vosaltres, o sea, jo, i suposo que el resto, nosaltres hem treballat i anem a traure el que ens agrada, el que ens ha agradat i el que, en fi, en acorde a les circumstàncies de tot, del temps, dels moments que vivim generals, de la situació social, econòmica i general. Entonces, en acorde a això, anem a traure el que a nosaltres ens agrada i, bueno, evidentment, el públic té l'última paraula. Sempre la té. Exactament. Esperem que agrade. Des de luego, il·lusió i ganes de treballar s'han fet molta. I, bueno, pues el resultat final, pues ja veurem en festes què és el que ha passat. Yo que la gente disfrute de la fiesta y nada, pues nosotros hemos trabajado mucho, tanto Bifilá como nosotros, como el diseñador, y creo pues que vamos a sacar lo que creemos que es lo más bonito y la gente que disfrute y únicamente pues... Que disfrute y que s'espere a veure-vos, sí, perquè sí. Molta gent... Bueno, és complicat, la gente no? Aguanta, la gente aguanta y más siendo un cargo y bueno, lo que tiene que hacer la asociación es que se cumplan horarios y si se cumplen horarios estará todo controlado. Esperem que sí que es complisquen y que pugueu gaudir sí, com sí. Toca del càrrec. La gent del COI que li agrada la festa, que és una gran majoria i que compra el seu tiquet de la cadira, i li agrada esperar-se, li agrada veure-ho tot. O sea, no vull dir que hi hagués retrasos i coses, però encara que així aguanten. O sea, i l'exemple més clar és bueno, els anys que ha plogut. Esperem que enguany no sigui no, això. No, esperem no, que no. Però no. Un vídeo de que quan ha plogut veus que la gent està aguantant en les cadires, perquè la gent li agrada la festa. La gent que li agrada la festa vol veure-ho. Entonces, sempre s'esperen. I, bueno, evidentment, enguany espere que sigui així. I que s'esperen els dos, tant per el matí com per la vesprà, clar. Doncs, bueno, des de festa en festa, donar-vos les gràcies, Ignacio i Javier. Esperem que vos ho passeu molt bé, que gaudiu de tot el que queda encara. Moltíssimes gràcies de nou, Ignacio i Javier. I ara anem a deixar-vos amb uns consells publicitaris, però abans recordar-vos que queda una entrevista amb el president de l'Associació de Sant Jordi, Carlos Aracil, i disculpar l'ausència del regidor de festes, Jordi Martínez.